Són moltes coses les que ens han portat a escriure aquest llibre. Primer de tot, la gran coincidència que Barcelona sigui ciutat convidada a la Fira Internacional del Libro de Guadalajara, a Mèxic. També hi ha un context que ens posa molt contentes, que és poder explicar aquest projecte que neix d'unes quantes persones activistes, tant mexicanes com de Barcelona, que decideixen iniciar una campanya, un projecte per poder portar periodistes en risc, periodistes mexicans, i poder-los portar a Barcelona perquè es guareixin, perquè sanin, perquè estiguin segurs i perquè puguin tornar a casa seva. El més valuós que ens ensenya aquesta crònica, i per extensió al programa Barcelona Protege a Periodistes de México, és el valor de la cooperació. Aquest programa, que ha portat a més d'una trentena de periodistes mexicans i mexicanes aquí a Barcelona, no hauria sigut possible sense aquesta ajuda mútua, sense aquesta cooperació que neix des de baix, i crec que repassar les vides d'aquests periodistes també ens ensenya moltes coses, el valor de la constància, de l'amor per la llibertat, per la democràcia, pel que significa exercir el periodisme en condicions de seguretat. Parlem de persones molt afectades per la violència, per la censura, i aquest llibre no deixa de ser una manera més de posar en valor la seva tasca, la seva fortalesa, la seva resistència i les seves ganes de seguir exercint el periodisme en un context de manca de seguretat i de perill. Com a autora recomanaria aquest llibre a tothom, però més especialment crec que pot agradar molt als periodistes, tant de Barcelona com de Mèxic, també a les persones que tenen certa sensibilitat per la defensa dels drets humans, de la democràcia, de la llibertat d'expressió. Crec que aquest llibre està plegat d'exemples de persones que ens demostren que és possible la lluita, que és útil, i és un llibre ple d'exemples de que és possible canviar les coses.